Ara escric a l'amor, apassionada, paper de fil, rengles de tinta blava, perquè me'l sento córrer dins la sang, com rengles de formigues afamades. Potser m'ha dit només mitja paraula, i aquesta tarda ja m'espera als camps. D'aspres rostolls, la sega ja passada, o al vell camí on floreixen els baladres, o pot ser a l'era, on recitem, tan dòcils, greus sentències llatines, oblidades, entre palla de blat i de cigró. Aquesta tarda ja m'espera als camps, amb els ulls tendres i el color trencat, de la flor de xicoira verda i blava. No em costa reconèixer aquest amor, tot just parit d'aquesta terra molla, amb transparència d'ales mil plegades. S'aturarà un moment, tens de mirar-me, i en vol de seda i ens perdrem en l'aire.